No es pot fer govern sense conèixer i trepitjar el territori. No es pot planificar el futur del país sense conèixer la realitat. No pots decidir quines escoles o quins instituts s'han de fer o quins s'han d'ampliar o quins s'han de millorar sense trepitjar. I això és el que hem vingut a fer avui, primer a Almenar i ara a Guissona. És a dir, un municipi en creixement, un municipi en un creixement molt concret, producte d'una realitat econòmica molt concreta i un creixement que necessita respostes, però que també necessita saber com, quan i cap on creixerà. I unes respostes que han de ser les millors infraestructures educatives, però també una millor formació professional, i això només se pot fer no només coneixent el territori, sinó parlant amb la comunitat educativa, parlant amb els ajuntaments, i això és el que hem fet primer a Almenar i ara a Guissona, és a dir, governar des de la gent i des del territori.